Los Gurriones van ser aquest dimarts el grup protagonista de l'últim Música i Tapes d'aquest estiu a la ciutat de Balaguer. Des de la Paeria han fet una valoració molt positiva de com s'ha desenvolupat aquesta activitat durant tot l'estiu, així com del cicle de monòlegs, que un any més també ha comptat amb un nombrós públic assistent. Segons el responsable de l'àrea de joventut, Francesc Almira, el balanç és molt positiu perquè enguany hi ha hagut un públic encara més nombrós que en passades edicions. Està clar que per nosaltres l'edició d'enguany és molt positiva. Si cada any ja és una activitat que està consolidada i que sabem que agrada a la gent, doncs és una activitat que sabem que força gent, enguany encara n'ha vingut més, no? Doncs això demostra que els recursos i els esforços que s'hi destinen tenen un bon fruit i per això per nosaltres és una satisfacció. De cara a l'any que ve, Almira ja ha avançat que, tot i la bona resposta de públic, intentaran que les propostes encara siguin més atractives i que tinguin més nivell perquè continuïn agradant a la gent de Balaguer. Per nosaltres està clar que la voluntat és seguir amb aquestes dues activitats, tant el cicle de monòlegs com el Música i Tapes, i la nostra obligació és que fins i tot doncs, augmentar el nivell de les actuacions perquè la gent encara disfruti més i fins i tot pugui vindre més públic assistent. Els concerts del Música i Tapes van acabar aquest dimarts amb una festa final en què Los Gurriones van aconseguir aixecar el públic de la cadira i fer-lo ballar. Pel que fa als monòlegs, es clouran aquest dimecres a la plaça del teatre. Per aquest últim dia es comptarà amb el monologuista Dani Morlà a partir de 2:15 de la nit.